Qui és Pilar Rahola? Una dona trafegada. No ho sé, mai et pots definir a tu mateix, no? Però jo intento ser una persona que té un entorn personal sòlid, que s'estima la gent que l'estima, que la cuida, que la protegeix i que a més professionalment té la sort extraordinària de fer coses que li agraden molt i de poder moure's en el món de la comunicació, que és el món que a mi m'interessa, m'apel·la, d'alguna manera em fa sentir bé, no? Però si pogués ser alguna cosa a la vida, segurament m'agradaria fonamentalment ser una escriptora. No em passo la vida pensant en què faig. Intento ser honesta amb les meves idees, les intento defensar amb arguments, si pot ser bons, i intento guanyar, perquè forma part del joc dialèctic guanyar argumentalment. Suposo que hi ha milers de persones a les que agrado, si no, no tindria una columna diària, un espai diari, i no em funcionarien els llibres com em funcionen. I deu haver moltíssima gent a la que li trepitjo ulls de poll, que això espero, perquè hi ha gent de la que no em vull ser amiga. I per tant, en conseqüència, estic molt contenta. Ahir mateix, en el Twitter, el Herman Terç m'insultava, i jo li vaig contestar agraint-li, dient-li m'has salvat el dia, si m'arribes a elogiar m'enfonses, però que tu m'ataquis és una cosa que em senta molt bé, no? Però, escolta'm, un no està pensant. Jo sóc una persona que reflexiona sobre el meu país i sobre el meu moment i la meva realitat, i damunt d'això intento posar-hi arguments, i llavors, si cal, debatre'ls amb molta força. Evidentment, la televisió és més histriònica perquè és més espectacular i els articles són més intel·lectuals, lògic, perquè són llenguatges diversos, però arreu hi ha argumentació. O sigui, a mi em va unes poques vegades atacar a la persona. Intento atacar els arguments. Jo no vull ser amiga dels intolerants, no vull ser amiga dels racistes, no vull ser amiga dels anticatalans, no vull ser amiga de la gent que vol destruir el meu país, no vull ser amiga de la gent que quan no guanya un debat mata el missatger, no vull ser amiga de tota aquella gent que no conforma els valors democràtics, els valors en els que crec, i com que a més estem en una lluita forta i aferrissada en defensa de les llibertats de Catalunya, no vull ser amiga dels que m'ataquen al meu país. Vull dir, que no tinc cap interès, jo no vull... Tinc l'enorme sort de formar part de la gent que crea opinió. No sé si molta o poca, però estic en una talaia important, que és la creació d'opinió. Això és molt sensible i molt important. Com que estic aquí, jo no sóc el Winnie the Pooh, jo no vull abraçar el món. Jo vull barallar-me amb uns i abraçar-me amb altres. I quan tu influeixes i jugues fort, és evident que hi ha gent que no t'estimarà i d'altra que sí. Està passant al país que tu somies, al teu país? Bueno, el meu país està passant coses bones i dolentes. Les dolentes és que estem en una situació molt destruïda, econòmicament, socialment, políticament, i estem en un risc real de trencar la cohesió com a país, el futur el tenim negre, però també alhora això ha fet que moltes masses de població reaccionessin i d'alguna manera estem en un moment també molt esperançador. Fa 300 anys que no ens havíem plantejat, diguem-ne, que una altra vegada podíem ser els propietaris del nostre destí, no? Jo crec que és un moment extraordinari, jo estic encantada de viure aquest gran moment. L'il·lusiono, el pateixo, el lluito, però és un moment extraordinari, gent diversa, ideologies diverses, edats diverses, junts amb una fita comuna, que és uns somnis de llibertat. Jo crec que és un moment extraordinari, que ho tenim molt difícil, però qui ha dit que és fàcil trencar un estat? Qui ha dit que és fàcil canviar la història? Tanmateix hi ha de creure. Trobarem algun Bárcenas a Catalunya? Bárcenas em sembla que no, però finançament irregular dels partits polítics jo crec que no se'n salva cap. Bé, estic convençuda. Entre altres coses perquè hi ha una llei de finançament molt dolenta i perquè tots s'han aprofitat, diguem-ne, via tema constructores, d'anar finançant irregularment. I això no tinc cap dubte que no se'n salva Convergència de cap manera. De fet, ara tenen l'embolic de Palau, però tampoc se'n salva el PP, que és el colmo que pugui demanar explicacions a algú amb tot el tema Gürtel, en la qual estan implicats 15 grans constructores. No se'n salva el PSC, com sabem, per tots els fons oberts que té, i probablement tampoc els petits, i si se'n salven una mica és perquè són petits. No, Esquerra tampoc, de cap manera. Però és que jo crec que està molt mal feta la llei de finançament, és una gran hipocresia, no es poden finançar. Altra cosa és la corruptela personalitzada. A Catalunya hi ha corruptes, com a tot arreu. Un sistema de corrupció generalitzat, com és el cas Gürtel, jo crec que no hi ha indicis. Corruptes, sens dubte, mira el Millet, és l'exemple potser més bèstia, diguem, no? Veus que el teu telèfon està punxat? Sí, no en tinc cap dubte. Jo crec que els 200
espies del Centre Nacional d'Intel·ligència que han enviat a Catalunya per intentar fer contrainformació, contrapropaganda i per destruir el procés nacional, estan treballant, diguem-ne, investigant a gent. I els 15 membres del Consell Nacional de la Transició estem sense cap mena de dubte investigats. I què fas per donar corda? Sí, de tant en tant els saludo i els dic com va avui la gravadora i els envio carinyos. Has rebut mai cap amenaça? Sí, he rebut amenaces, sí. Has requerit protecció policial? Sí, sovint estic en protecció policial, depèn de les èpoques. Vaig rebre amenaces en una època determinada de l'extrema dreta i això va obligar a anar amb policia durant un temps llarg. Després vaig rebre amenaces de l'extrema esquerra. No eren importants, eren amenacetes, però d'aquelles que toquen una mica els nassos. I jo crec que de perfil baix, però també de l'islamisme. I, cada cert temps em truquen i em diuen això ha pujat el nivell d'amenaça, tornes a tenir policia. Això va fent, no? Però m'ho porto bé, no hi penso gaire. Ara parlem del teu llibre. De tots els que has escrit, quina és la teva nina dels ulls? Cada llibre que escrius té una part de tu mateixa i té una part de la teva ànima. Per tant, en conseqüència, jo m'enamoro sempre del darrer. És veritat que el que vaig fer sobre l'adopció dels meus fills, primer del Noè i després de l'Ada, va ser molt especial, va ser molt intens i probablement és un llibre que sempre portaré a l'ànima, no? Però després vaig repassar en el llibre sobre el tema del problema islamista. És un llibre també que hi vaig deixar molta pell i que m'ha portat fins i tot alguns problemes, i és un llibre molt honest perquè crec que és molt valent. De fet, fins i tot l'ha autoritzat la policia, perquè la meva informació fa més de 10 anys que m'hi dedico, és bastant bona. I home, i vulguis que no, tinc un especial carinyo pel darrer, pel carrer de l'Embut, perquè després de 30 anys de no gosar, finalment he tornat a la novel·la. I en aquests darrers temps, aquests darrers 2 anys, en els quals han passat tantes coses, algunes molt intenses, jo tinc una vida a vegades complicada, els moments més delicats, deliciosos, a part dels meus fills i el meu marit, han estat quan escrivia la novel·la. He estat molt feliç escrivint-la. I ha estat el trencament d'un tabú i la convicció de que ara ja no deixaria d'escriure novel·la. I com que la novel·la ha funcionat molt bé, encara m'ha animat més, no? I sí, ja estic escrivint la segona. O sigui que, quin és el llibre... És com l'amor. Al llarg d'una vida, quin és el millor amor que has tingut? El darrer, el que tens, no? Doncs la darrera novel·la.